Com han anat estos 2 mesos de recollida de signatures en la intersindical? La veritat és que han anat molt tranquils. Nosaltres encara pensem pegar l'espenta més gran entre juliol i setembre. Hem tingut molta moguda i, per tant, diguem-ne que no hem arreplegat tot el que voldríem i, sobretot, ho tenim tot desperdigat. Tenim moltíssims plecs que no hem pogut dur avui perquè el té la gent que tenim per les comarques i, la veritat, l'acollida ha sigut magnífica en tots els puestos. Pràcticament no ha tingut cap incident de ningú que s'hagi negat a signar i en aquest sentit estem molt contents perquè pensem que s'està evidenciant que la decisió de tancar la televisió va ser una qüestió de pura rabieta política, indigna d'un president de la Generalitat i que, en definitiva, el poble valencià sí que vol una ràdio i televisió públiques de qualitat i en valencià. I apostem per fer-ho a través d'una iniciativa legislativa popular. Quin significat té això? Té, sobretot, el significat de que el poble s'implica, concretament en la seva ràdio i televisió. Té la força de dir-li al Partit Popular i dir-li a Alberto Fabra que s'ha equivocat, no solament per un error de càlcul, s'ha equivocat de totes, i ho sabien. I el poble li ho va dir en definitiva a través de la replegada de signatures. Com acabes de comentar, heu repartit plecs per tot arreu, per Castelló, per València, per Alacant. Penses que podem arribar fins i tot a recollir més de les 50.000 necessàries? Cal fer una bona espenta? Jo crec que avui mateix anem a anunciar que estaran els 50.000. Si no arribem, faltarà molt repoquet. I això que estem és just en l'Equador. No, anem a replegar-ne moltíssimes més, però sí que cal dir que, tot i que aquestes dates són un poquitiu complicades, perquè la gent no està en el seu lloc de treball, no fa la vida habitual, també és de veres que contacten persones que no contacten habitualment i per tant és una oportunitat també d'arribar a més gent que durant tot l'any no parles en elles. I per tant jo crec que podem superar àmpliament i jo apostaria perquè doblarem la xifra de 50.000 tranquil·lament.